Gràcies, Ciro. Gràcies al CEFGE també per donar-nos una altra oportunitat per reunir-nos, no?, i veure'ns les cares, que sempre va bé. I bé, jo avui venia pensant en que després de les intervencions de la Gemma i l'Helena aquesta quedaria com una mica més petita, però ja va bé perquè els temes seus són força més gruixuts i d'un pes força més important, tot i que la visibilitat i la difusió dels centres també ho és. Bé, el nom del projecte, per això aquesta intro o mini projecte, és el dels directoris de les BEC. En primer lloc, excusar l'assistència de l'Oriana Montilla, que avui no ha pogut venir per un tema d'agenda. De fet, va ser ella qui va començar a fer una mica de recerca de quines eren les portes d'accés als directoris, i va ser quan vam començar a mirar que havíem de repassar quins eren els directoris i si estaven actualitzats o no. Quines són les accions que vam fer? Doncs bàsicament dues. Gràcies a la col·laboració habitual del Servei de Biblioteques vam comptar amb serveis digitals i en aquest cas amb en Javier Nieto, responsable de treball estadístic, i per altra banda vam fer una petita revisió dels centres que encara existien. Bé, tal com us comentava, amb serveis digitals vam demanar que, no sé si recordeu, que allà pel 2008-2009 a l'E-Catalunya hi havia un directori que era de treball intern, on tothom posava allà les seves dades, però s'havia quedat certament desactualitzat. Llavors, simplement van demanar que, si no hi havia problema, que s'ocultés, en el sentit que si no estaves logat com a membre de l'E-Catalunya no poguessis accedir, és a dir, sobretot el tema del públic en general. I l'altra part que vam demanar és en el tema de la plana inicial, el homepage de l'E-Catalunya, una actualització dels enllaços, perquè encara anava al catàleg antic o a un llistat de biblioteques que estaven al catàleg, però amb el canvi de web va quedar l'enllaç trencat. Simplement es va actualitzar i ara està correcte. I bé, ara aquí arribem al cercador de biblioteques que imagino que tots coneixeu. El cercador de biblioteques, quan entres tens aquesta interfície i a la part de sota tens el... no sé si es veu? Va, queda... com que aquí es veu tan petit. Tens els llistats predefinits per descarregar, no? Llavors tens tot el llistat de biblioteques, totes les biblioteques públiques, les biblioteques del sistema de lectura públic, entraríem en el terreny de biblioteques especialitzades, després el de biblioteques especialitzades de la Generalitat, i el de biblioteques universitàries o altres centres d'ensenyament superior. Aquí teniu el link, que aquest no ha canviat. I això ho remarco perquè aquests llistats són fruit d'un intranet que m'imagino que tots coneixeu, que és el Directori de Biblioteques de Catalunya, el DIBICA. Us ho explico perquè jo, com que treballava abans al Servei de Biblioteques, va haver-hi un moment que es va treballar molt a la difusió de l'assistència d'aquest directori, però som conscients que no s'arribava sempre. I també som conscients, o en aquest cas a les biblioteques, que no sempre tothom té l'usuari i el password per poder accedir, i quan és necessari fer un canvi d'horari, afegir una fotografia, simplement és tenir el teu usuari i el teu password, en aquest cas l'usuari és el del Centre de Documentació de Cultura Popular, i atenció, ha canviat la URL, perquè ja ha hagut un canvi de servidors i ara ja no és el d'abans, sinó que és aquest. Si us plau, tingueu en compte que és divica.cultura.gencat.cat. Amb aquests codis i usuaris, que si no teniu podeu demanar, tal com he acordat amb el Javier Nieto, a biblioteques@gencat.cat, si no el teniu, el demaneu i us el passen, podeu accedir al que seria la fitxa del vostre centre, actualitzar les dades, i el que surti aquí és que és el que es veurà després al cercador de biblioteques. I bé, la segona part de la nostra acció simplement va ser revisar les biblioteques que encara estaven tancades i apareixen al cercador. En aquest cas serien aquestes quatre. El Centre de Recursos Arxivístics de Catalunya ha integrat el seu fons a l'Arxiu Nacional. El Departament de la Presidència, imagino que ja sabeu que es va desglossar a l'EADOP i a Museu d'Història. El DocSoc simplement es va tancar, i l'Institut Europeu de la Mediterrània, que ha patit la mateixa sort. I això és tot. Arribem al punt aquest de quantes biblioteques especialitzades hi ha.
En principi 125. En principi. A veure, tenim totes les biblioteques especialitzades, que són 303, i biblioteques especialitzades de Generalitat, si són 125, també hauríem de comptar que, per exemple, hi ha les biblioteques auxiliars dels arxius que hi ha, que són potents, i hi ha d'altres que per la fi no deixen de ser bé, potser un prestatge, no? Llavors sempre és la reflexió aquesta. I fortes, evidentment, bueno, i no vull dir que les que no estiguin al catàleg no ho són, perquè jo sempre dic l'IDESCAT no està al catàleg, algun dia s'integrarà, però estan les biblioteques BEC catàleg, que en aquest cas, com us ha dit la Gemma, són 56. I això és tot. Moltíssimes gràcies, Marcos.